12 nous agents dels Mossos d'Esquadra han començat les pràctiques a la comissaria de Vic. Formen part de l'última promoció del cos, que suposa la incorporació de 769 agents a tot Catalunya i 55 en el global de la Catalunya central. El conseller d'Interior, Joan Ignasi Elena, ha visitat avui la comissaria de Vic, on ha afirmat que l'increment d'agents respon a l'aposta de reforçar la proximitat i que s'ha de traduir en un millor servei de cara a la ciutadania. Bona nit. Les demandes de més efectius de la policia catalana són habituals per part dels ajuntaments usonencs, sobretot de municipis petits, sense policia local ni servei de vigilància. De seguida ho expliquem amb més detall, després d'avançar als altres titulars destacats d'aquest dimecres. La marxa dels biguetans del 2023, que es farà el dia 8 de setembre, donarà protagonisme a les dones i al feminisme. L'homenatjada és l'activista sociocultural manlleuenca Anna Piella. Entre divendres i diumenge, 36 equips participaran a la 7a Catalunya Girls Cup. El torneig femení sub-13 i sub-18, amb la seu central a Torelló, es disputa en diferents municipis d'Osona i el Ripollès. El Teatre Àngel Guimerà de Santa Eugènia s'omple en la seva reinauguració després de les reformes que s'hi han fet. Es va tornar a posar en marxa acollint l'espectacle L'home orquestra d'en Peyu. La comissaria dels Mossos d'Esquadra Vic compta amb 12 nous agents que s'hi han incorporat en període de pràctiques després d'un any de formació. Avui, el conseller d'Interior, Joan Ignasi Elena, ha estat a la capital osonenca. Elena afirmava que l'increment d'agents que està impulsant la conselleria els últims anys amb la convocatòria de promocions s'han de traduir en una millora de la seguretat, una reivindicació habitual dels ajuntaments. En Marc, l'Àlex i la Fàtima rebien aquest matí la salutació del conseller d'Interior, Joan Ignasi Elena, a la comissaria dels Mossos d'Esquadra Vic. Són 3 dels 12 agents que s'acaben d'incorporar a la comissaria osonenca en període de pràctiques després d'un any de formació. S'estrenen així com agents de la policia catalana. La Fàtima ho fa en el que ha estat el seu segon intent de convertir-se en mossa d'esquadra i després d'haver exercit professionalment com a educadora social. Va debutar com a agent tot just fa 3 dies. El primer dia he fet una miqueta de patrullatge, he participat en algun servei per aquí, algun petit incident, gestions aquí a comissaria, que també s'han de fer moltes gestions administratives. També he tocat una miqueta el tema d'estar a custòdia, amb detinguts. En la seva visita a la comissaria de Vic, on ha estat rebut per l'alcalde Albert Castells, la regidora de Seguretat, Bet Franquesa, i la delegada del govern a la Catalunya Central, Montse Berniol, Elena destacava la voluntat de proximitat dels Mossos d'Esquadra i l'increment d'efectius dels últims anys. Que hi hagi més agents, deia, ha d'incidir en la millora de la seguretat a Osona. A la comarca, la petició de més efectius és recurrent, sobretot per part de municipis petits que no tenen policia local ni vigilants. I si tens una patrulla o dos més, doncs et permet fer moltes més coses, no? I planificar diferent, i preveure diferent, i atendre les urgències, i atendre a l'hora de les urgències també l'ordinari, el dia a dia, el contacte diari amb els ciutadans. Aquesta és la vocació, fer que l'ADN de Mossos, que és la proximitat, esdevingui doncs, una realitat factible. La voluntat com a equip polític de treballar fermament per la seguretat a la ciutat i per la cohesió social, que és un dels principals reptes, ho parlàvem amb el conseller ara mateix, no? Una de les principals preocupacions doncs, de la ciutadania a Catalunya. No? Tenim una societat privilegiada a nivell mundial, a nivell de pau social i de benestar, però evidentment és una de les principals preocupacions avui dia de la ciutadania a Catalunya. No? A tot el país, la 30a promoció dels Mossos d'Esquadra ha suposat l'entrada de 762 agents, dels quals pràcticament un 40% són dones, percentatge fixat per la Conselleria d'Interior amb l'objectiu d'avançar en la feminització del cos. Si volem servir a la societat, hem de semblar-nos a la societat a la qual servim, en tots els àmbits, la diversitat, també, naturalment, la feminització i feminització per sota i feminització també per la cúpula. No? En aquests moments un terç dels màxims comandaments del cos són dones
i em sembla que això és un avenç. Partíem del 10, quan vam arribar. L'objectiu de la Conselleria d'Interior és arribar als 22.000 Mossos d'Esquadra arreu del país, una xifra que amb la previsió de promocions actuals es podria assolir d'aquí a 7 anys. Un veí de Vic ha mort aquest migdia en un accident de trànsit a Malla. Segons el Servei Català de Trànsit, per causes que s'estan investigant, el turisme que conduïa ha sortit del camí pel que circulava i ha xocat contra un fanal, al punt quilomètric 0,1 del vial que va paral·lel a la C-17. L'avís de l'accident s'ha produït quan faltaven 9 minuts per les dues. Fins al lloc dels fets s'hi han desplaçat 3 patrulles dels Mossos, una dotació dels bombers i 2 ambulàncies del SEM. El conductor que ha perdut la vida tenia 59 anys. Divendres de la setmana que ve, el dia 8 de setembre, se celebrarà la 21a edició de la Marxa dels Vigatans. El tret d'inici el marcarà la nova columna de Manlleu, liderada per la persona homenatjada d'enguany, l'activista sociocultural Anna Piella. En aquesta edició, la marxa pretén tenir un caràcter femení i feminista, donant visibilitat i protagonisme a les dones que han estat relegades a un segon terme en una història escrita en clau masculina. Més feminista que mai, així és com pretén ser la 21a edició de la Marxa dels Vigatans, que arribarà el proper 8 de setembre. Així doncs, es donarà veu a les dones que la història ha renegat a un segon terme, però que sempre hi han sigut, recuperant un passat per assegurar que les dones d'avui tinguin el relleu, la visibilitat i el protagonisme que es mereixen. Però actualment tenim casos de masclisme, d'abús de poder en tots els aspectes, vull dir, els més recents en el camp del futbol, però és igual, en tindríem una colla més, de maltractament de la llengua catalana, d'imposicions que actualment hi són. I sap greu que més de 300 anys després algunes situacions es repeteixen. I sembla que com a societat no estem aprenent i d'alguna manera volem doncs, posar-ho a la cara d'una forma artística, d'una forma posada en escena, amb un punt d'humor fins i tot, però d'alguna manera que tots ens hi sentim reflectits perquè hem de fer un canvi. Precisament enguany la persona homenatjada serà una dona, la manlleuenca Anna Piella. L'acte es farà el pròxim dilluns 4 de setembre als Jardins de Can Puget, a Manlleu. Piella és una activista sociocultural que ha dedicat part de la seva vida a l'ensenyament i en moviments com l'escoltisme. Així doncs, serà distingida per la seva tasca en pro de la cultura, la llengua, el país i la cohesió social. A partir dels anys 70, l'Anna Piella va ser una doncs, de les grans impulsores del moviment feminista a casa nostra, així com de la llibertat política, d'expressió i de reunió. I ha dedicat gran part de la seva vida a l'ensenyament, en concret a l'àrea lingüística. Molts manlleuencs i manlleuenques l'hem pogut viure doncs, com a directora de l'Institut Antoni Pous de Manlleu. Piella, doncs, serà la que portarà el quinquè, amb el foc encès a l'ermita de Sant Sebastià el passat mes de maig, un cop la vintena de columnes procedents de diversos municipis osonencs arribin a la plaça Major de Vic. Serà llavors quan tothom es desplaçarà a la plaça de la Catedral, on tindrà lloc l'acte central d'aquesta edició. El tret d'inici el marcarà aquesta nova columna de Manlleu, liderada per la persona homenatjada que dèiem abans, l'Anna Piella. En aquesta ocasió comptarem amb 24 columnes, per ser exactes. El muntatge, a banda de recrear històricament els fets de 1705, també comptarà amb diferents artistes i disciplines, així com amb intervencions com la de Mònica Tarribas, vicepresidenta d'Òmnium Cultural. Amb motiu de la Diada Nacional de Catalunya, l'11 de setembre, l'ANC està organitzant una nova manifestació a Barcelona per reivindicar la independència de Catalunya. L'espot publicitari que anima a participar-hi es va gravar aquest dimarts a Vic. S'acosta la Diada de Catalunya i, com és costum des de l'inici del procés, l'independentisme mou fils per organitzar una macromanifestació al centre de Barcelona. Durant anys, centenars de milers de persones s'han aplegat en aquestes manifestacions, però per la pandèmia i el desgast que ha provocat el procés, la participació ha anat molt a la baixa i és per això que l'Assemblea Nacional de Catalunya està creant un espot publicitari per animar les persones a acostar-s'hi. Durant dies van fer una crida a la participació de la ciutadania en aquest vídeo que es va gravar aquest dimarts a Vic. Vam estar mirant amb els tècnics que hi ha ara i tot això, uns quants llocs, i clar, Vic té uns racons molt macos. I estem molt contents de que al final l'Assemblea Nacional decidís fer aquest espot de la Diada aquí.
S'agafaran gent de diferents edats, amb l'estelada, caminant, primers plans, hi ha tot un guió que he vist, però ara no sabria dir-te, però vull dir que està, serà molt curt, un spot que no arribarà al minut, però que es vegi una mica tothom. Després de signar els drets d'imatge i tramitar-ho tot, toca començar a gravar. 3, 2, 1, endavant. Durant gairebé 3 hores, més d'un centenar de persones van estar gravant diferents preses al carrer de la Fusina, que servirien per representar una manifestació. He vist denunciar per internet, a més el meu amic és de Manlleu, que també està aquí, i hem vingut tots dos per col·laborar, o sigui, per la independència i per l'assemblea, el que sigui. No malmetre tota la feina que s'ha fet fins ara, no? Ja sé que hi ha hagut la pandèmia, els partits, tot el que vulgui, però hem de mirar de seguir, no sé, jo vaig així. Mentre les piles aguantin, doncs seguirem participant. Jo crec que cada vegada va de menys, això. Va de bons enrere així i anava moltíssima gent i ara cada vegada n'hi va menys, però hauríem de lluitar per seguir estudiant al carrer i no donant-se per vençut, realment. Després d'anar recorrent carrer amunt i carrer avall, finalment van donar per finalitzada la filmació. Però tot i així, les sensacions de decepció i molèstia amb la situació política hi eren presents. El resultat final de l'esport publicitari es publicarà dilluns vinent. La manifestació de l'ANC d'aquest 11 de setembre a Barcelona constarà de 4 columnes que sortiran des de la Ciutat de la Justícia, l'Escola Proa, l'Estació de Sants i Hisenda, que confluiran a la plaça d'Espanya. Aquest cap de setmana, diversos municipis de la comarca d'Osona i del Ripollès acolliran partits de la Catalunya Girls Cup, el torneig de futbol femení que va néixer fa 7 anys a Torelló i que ja està plenament consolidat. A la competició hi participaran 36 clubs, amb un total de 600 persones entre jugadores i tècnics. La Catalunya Girls Cup torna un any més en la que serà la seva 7a edició. El torneig de futbol femení amb seus a Sant Vicenç de Torelló, Sant Pere de Torelló, Sant Quirze de Besora, Montesquiu, Ripoll i Torelló portarà partits en aquests municipis en les categories de futbol 7 fins a sub-13 i futbol 11 fins a sub-18. La competició comptarà amb la participació de 36 equips, algun dels quals amb gran renom a nivell mundial. Com a equips principals tenim el Barça, l'Espanyol, l'Olímpic de Lyon, el Real Madrid, l'Alavés, Bilbao i el Girona. D'equips així una miqueta amb nom de primera divisió masculina. I si hi afegim la femenina, hi tenim el Levante de les Planes i l'Europa, que l'Europa està a Lliga Retro i el Levante de les Planes, com sabeu, està a Lliga Iberdrola. La Catalunya Girls Cup, com a novetat, incorporarà un torneig de futbol 7 inclusiu, que comptarà amb la presència de fins a 8 equips d'arreu de Catalunya que jugaran el dissabte a la tarda a Torelló. El dissabte, aquí a Torelló, entre partit i partit, entre jornada i jornada de futbol 7, hi haurà una jornada de futbol inclusiu. Ens han vingut, jo dic, pràcticament els millors equips de Catalunya, perquè ens ve el Barça, ens ve un equip de Manresa, ens ve un equip de Girona, ens ve un equip de... ens ve la Badesenc, i creiem que és un tema que, juntament amb el torneig que hi ha a Torelló, de futbol inclusiu, creiem que és un bon element per repotenciar aquest esport i tota aquesta canalla i gent amb diferents discapacitats. Una de les iniciatives del torneig com cada any és la de col·laborar amb una entitat beneficiària. I en aquesta edició, tots els beneficis que s'obtinguin aniran destinats a la Marató de TV3. Farem pagar un voluntariat per entrar als camps. Un voluntariat que anirà destinat a la Marató de TV3. Vull dir que no és... Cada any, com sabeu, hem fet una entitat o altra beneficiària. L'any passat va ser els del Pic Mama, que eren pel càncer de pit de les dones, de mama de les dones, i aquest any ho farem a la Marató de TV3. El divendres es donarà el tret de sortida a la competició que s'allargarà tot el cap de setmana fins al diumenge, on es disputarà la final de futbol 7 a Sant Vicenç a 11:45 del migdia i la de futbol 11 a Torelló a 12:45. Santa Eugènia de Berga va tornar a obrir aquest dimarts el Teatre Àngel Guimerà després de les obres de remodelació. L'equipament s'ha reinaugurat coincidint amb la Festa Major. L'ha estrenat l'humorista osonenc Peyu, que hi va portar el seu espectacle, L'Home Orquestra.
Aquesta és la cua que hi havia aquest dimarts a l'entrada del Teatre Àngel Guimarà de Santa Eugènia de Berga, que precisament obria les seves portes després d'una remodelació que l'ha tingut molt de temps tancat. Així doncs, ha estat durant la Festa Major que la població ha pogut descobrir totes les remodelacions que s'hi ha fet. Es va trobar doncs, que l'acústica havia de millorar bastant i el que s'ha fet és insonoritzar el teatre, millorar la sonorització d'ell mateix i llavors el que hem fet és arreglar també la teulada, que hi havia, és un teatre que té els seus anys, i hem fet remodelar la teulada i hem reconvertit l'antic bar que hi havia doncs, en una petita sala d'assajos. A banda, la teulada d'aquesta sala d'assaig s'ha reformat per canviar el material, que en un primer moment era d'amiant i ara s'han substituït per materials més sostenibles i ecològics. Amb el teatre un altre cop sobre el mapa, l'Ajuntament vol continuar lluitant per preservar l'activitat de l'equipament. Continuarà doncs, tenint tota la programació que tenia fins ara. Treballarem doncs, perquè hi hagi una programació com a mínim mensual i que sigui el Teatre de Santa Eugènia sigui un referent aquí a la comarca d'Osona. El projecte, que va venir de l'anterior legislatura, també comptava amb la renovació del pati de butaques per fer-les més còmodes durant els espectacles. Així doncs, ara el teatre compta amb prop de 250 butaques que es van omplir amb el primer espectacle que va acollir després de la reforma i que protagonitzava el conegut humorista osonenc Peyu, amb el seu espectacle de l'Amb Orquestra. Cada poble ha de tenir el seu teatre perquè això genera vida. És on al final un acaba aprenent a fer teatre, més enllà dels que s'hi acabin dedicant professionalment o no. Hi ha gent que serà el seu hobby tota la vida, però d'alguna manera estan enriquint el teixit cultural i l'entitat en si del poble. L'Amb Orquestra és un espectacle que el vam pensar ja sempre per fer festes majors i és ideal per aquest tipus d'esdeveniments, diguéssim. És un homenatge als homes orquestra que abans anaven per les festes de barri i s'ho feien tot ells i es canviaven a casa d'un veí, es dutxaven a casa d'un veí, sopaven allà i s'ho feien tot ells. És una mica una paròdia d'això. Al final, una excusa argumental per fer un monòleg, per riure i per passar una bona estona. Durant l'espectacle, els assistents van poder gaudir d'una estona divertida de paròdia i dels textos de l'humorista, combinant la ironia i l'humor clàssics de l'artista. Els Hostalets de Balenyà encara en la recta final de la Festa Major després d'una setmana plena d'activitats i espectacles que han estat un èxit. Una de les propostes que s'hi ha pogut veure ha estat l'espectacle de circ Beto el Pallasso. Humor, diversió i tot de números propis. És l'Albert Vinyes, l'essència del Pallasso Beto, que va arribar als Hostalets de Balenyà per la seva Festa Major. Tant per grans com per petits, en Beto ha passat per escenaris de tot arreu, arrencant somriures i rialles o utilitzant el llenguatge universal del riure. Tot i que els Hostalets en un primer moment havia d'actuar diumenge a la piscina municipal, per la pluja ho va fer finalment a la sala polivalent de la nova aula de música de la localitat, a l'edifici de la pista. Una festivitat en la que sembla que cada cop hi participen més persones. La gent es queda ara, eh? Jo havia vist agost que no. Ja fa molts anys que estic a la comissió de festes, ara sóc regidora de festes, però abans estava a la comissió i jo veig que la gent es queda ara. La festa ha anat acompanyada d'activitats per a petits i per a grans, anant des dels concerts de l'Orquestra Monte Carlo, el grup Mar Endins amb les Habaneres, o el concert de Jordi Ginesta, fins a l'espectacle infantil La Veritat de les Princeses i la Festa Holi, una activitat que feia anys que no se celebrava i que ha sigut un èxit. Hi va haver-hi bastanta gent. Si haguéssim tingut més paperetes d'aquelles, bossetes, hagués durat més. El que passa és que vam anar a donar-ne moltes al principi i després van a venir la gent i dius, ostres, i ara què? I bueno, es van acabar, però bueno, vam repartir més de 400 paperetes, bossetes d'aquelles de colors. La Festa Major va començar el dimecres passat amb el pregó a càrrec de Candy Castro que inaugurava les festes i donava pas a la cercavila dels gegants. I després d'una vintena d'activitats acabarà aquest cap de setmana amb les dues actuacions del nou teatre del grup de teatre Balenyà Ateneu amb l'estranya parella de Neil Simon. Ho deixem aquí per avui. Els esperem de nou demà. Gràcies per ser-hi. Que vagi bé.